Fill d'una família senzilla de ferrers de Vilafranca, Fèlix Gené va estudiar Medicina a la Universitat de Cervera i va ocupar diversos càrrecs en centres d'ensenyament superior i en col·legis professionals de Cervera, Barcelona i Madrid. Compaginant l'ensenyament i l'aprenentatge continuat, el doctor Gené es va convertir en tota una referència mèdica a nivell europeu a mitjans del segle XIX. La seva biografia es titula El metge Fèlix Gené i Bertran i la Catalunya del segle XIX i ha anat a càrrec del també vilafranquí Jaume Baltà. En la presentació del volum, ahir al Consell Comarcal, Josep Maria Ostrell, membre de la Reial Acadèmia de Medicina, en destacava la seva trajectòria vital i professional, posant l'accent en la seva vessant humanista. Una persona d'aquell moment, una ciutat important però petita de Catalunya, amb la mobilitat que va tenir, amb l'ascendent ja no tan sols de càrrecs universitaris, sinó que va anar a Cervera, va tornar tota la vida dedicada a la medicina i a més, quan mires les seves publicacions, és prolífic i és tot. Hi ha l'ètica, la moral, les medicines naturals, les medicines tradicionals amb les patologies tradicionals també, no? En la presentació també va intervenir la vicepresidenta de la Reial Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona, Mercè Durfort, que va explicar que gràcies a la biografia s'ha sabut que Gené va ser un dels primers homeòpates. Voldria subratllar, per exemple, que a través d'aquesta biografia hem copsat que el doctor Gené va ser un dels primers homeòpates que hi ha hagut en el país, la qual cosa és un fet curiós i interessant, dues coses. Per altra banda, era una persona d'una dilatada cultura tant en l'àmbit de la medicina com en l'àmbit de les ciències naturals. La biografia del doctor Gené va rebre el Premi a l'edició de Recerca Històrica del Consell Comarcal de l'Alt Penedès l'any passat.